Esponellà i Cornellà del Terri van voler fer un petit acte de record aquest diumenge passat de l'1 d'octubre de 2017. Els dos municipis van ser d'una o altra manera protagonistes a la comarca. Cornellà del Terri perquè va ser on va votar el president Carles Puigdemont i Esponellà perquè va ser l'únic municipi del Pla de l'Estany on va anar la Policia Nacional a intentar requisar la urna. A Esponellà, una seixantena de persones es van reunir per celebrar un dinar popular, tal i com van fer fa 6 anys enrere abans que arribés la Policia Nacional. D'aquesta manera, des del municipi volen recordar aquesta data en la que van ser protagonistes de forma involuntària. Esponellà va tenir un protagonisme no volgut i no esperat l'1 d'octubre del 17 i això es va ser protagonista també l'endemà, els dies posteriors, perquè aquí és on es va trobar tothom doncs, per condemnar aquesta violència que hi va haver i per tant doncs, nosaltres sempre intentem fer aquest petit esforç extra perquè l'1 d'octubre sigui recordat i perquè l'1 d'octubre doncs, sigui un moment de memòria col·lectiva positiva i que ens ajudi doncs, a agafar forces per seguir endavant. També a Cornellà del Terri han volgut recordar l'efemèride. Igual que fa 6 anys, la celebració de l'1 d'octubre ha coincidit amb els actes de la Fira de l'All. Tot i això, des de l'Ajuntament van voler llegir un manifest per recordar i demanar que es faci efectiu el mandat de l'1 d'octubre. Tot i ser la Fira de l'All, el que nosaltres volíem fer era precisament fer aquesta diada, encara que fos senzilleta, perquè tenim molts actes i havíem de col·locar com podíem doncs, aquesta trobada avui. I hem volgut fer això, un acte senzill, una lectura de manifest, per no oblidar el que va passar l'1 d'octubre i per reclamar doncs, a l'Estat espanyol que iniciï aquesta negociació, sobretot per arribar a aquest referèndum pactat, que és el que volem. Fa 6 anys el poble de Catalunya democràticament i lliurement va manifestar-se, va dipositar el seu vot a favor d'una república catalana. El 27 d'octubre el Parlament de Catalunya va votar aquesta república catalana i per tant el que volem és que s'aixequin tots aquests bloquejos i que es faci efectiu el més aviat possible. A Cornellà del Terri l'acte es va fer a les 11 del matí a la plaça 1 d'octubre davant l'Ajuntament.